Avui farem poques preguntes en consideració al públic, que no volem eliminar definitivament dels plens i que no tornin més. La primera qüestió que volíem plantejar no és pròpiament una pregunta, és una informació que volem donar en aquest cas als veïns en relació a una moció que CUSA va presentar per ser debatuda en el ple actual i que va ser rebutjada, entenent que per un defecte de forma. La idea que la moció que vam presentar és una moció que tenia per objecte evitar que les bases de convocatòria de places que es cobreixen a l'Ajuntament, personal laboral o funcionari, la prova de l'entrevista personal tingui una transcendència tal que determini l'adjudicació o no de la plaça a la persona que es presenta. El cas, tenim que es prestava a modificar les bases i demanàvem nosaltres que se suprimís com a valoració l'entrevista personal, perquè entenem que és un criteri purament subjectiu i per tant susceptible de que indueixi algun tipus d'equívoc. Nosaltres vam presentar la proposta, es va ser retirada o es va fer ser retirada perquè se'ns va argumentar que no es podia presentar perquè les bases eren concretes i específiques per cada convocatòria diferent i per tant no hi havia unes bases genèriques. Davant aquesta resposta que es va donar a la secretària interventora, jo he demanat assessorament legal a una companya de la facultat que precisament és secretària, també de l'Ajuntament, i m'ha dit, concretament la resposta que m'ha dit és diu, Aragó, la competència per aprovar les bases és de l'alcalde, però en canvi en l'àmbit de Catalunya la competència és del ple. En aquest cas entenc que les bases es refereix a funcionari públic, no sé si en l'àmbit de la funció del personal laboral també les bases es fixen en el ple, perquè en tot cas nosaltres no les hem aprovat aquestes bases. Decret de l'alcaldia de delegació de competències de l'alcalde de la Junta de Govern són competències de la Junta de Govern. D'acord, molt bé. En tot cas, em comenta aquesta noia, em diu que si bé és cert que les bases generalment són bases específiques per cada plaça que es vol proveir i per tant per cada concurs, em diu que això no obvia la possibilitat d'establir en alguns casos unes bases genèriques i que en tot cas la decisió d'incloure o no unes bases genèriques per totes les convocatòries és una decisió purament política. Per tant, nosaltres entenem que el fet que no s'acceptés la nostra proposta, més que un raonament de tipus tècnic jurídic, obeix a una qüestió purament política. Estàs dient coses diferents. Tu demanaves modificar les bases. No estaves dient això. La moció parlava de crear una comissió. Sí, una comissió per modificar les bases i A establir... veure, em sembla que jo ho he exposat parlant per aclarir. Ho deixem aquí i ja està. Segona qüestió. En tema de protecció civil, m'agradaria saber si aquest tema, que concretament, si no m'equivoco, la proposta del nostre grup municipal de la creació d'un cos de protecció civil és del març del 2012, pràcticament fa un any, i m'agradaria saber, en relació a aquest cos, si el senyor Ginesta ha donat algun pas en aquesta direcció, si s'ha creat, si s'està en vies de creació, si tenim voluntaris, com estem? De fet, té un cos que en aquests moments no es pot suplir. I quin cost és aquest? Bueno, és posar un vehicle, disposar d'un local i llavors voluntari. Home, locals sense sobren a Sant Martí, Sant Antoni. Sí, n'hi ha. Home, s'agafa locals, Sí, de locals, per cada cosa per la seva cosa. Però el cost que té això, muntant una mica bé, no es pot muntar a Sant Antoni en aquests moments. Tu pots entendre que sí, els companys, oi que vull? Jo entendria la resposta, senyor Ginesta, si vostè em digués el cost de crear un cos de protecció civil de 6 agents, de 6 voluntaris, és 40 o 50.000 euros. Bueno, podria comprovar això, però si vostè diu el cost no se'l podem permetre, què no es podem permetre? 50.000 euros de telèfon sí i 50.000 per protecció civil no? M'agradaria saber-ho. De quina partida parlem? Aquí de Sant Antoni jo entenc perfectament que hi ha poblacions molt més grans que Sant Antoni i no en tenen.